Portem els millors desitjos per tots. Això es complementa amb els regals. Moltes coses electròniques, cotxes, nines, coses per pintar, una mica de tot. Hemos hecho un viaje muy largo. Hemos llegado con muchas ganas de compartir regalos con los niños. Fui una nina. Una nina. Que es un rebón de silicona. Unas Converse. Una llitera també per les nines. Una litera per les nines. Un dibuix de boletes, un delantal. A Sant Esteve a veure els Reis i m'ha fet il·lusió. Un cotxe. Quin és el teu rei preferit? El Reis Real. És aquest regal, aquest esperit de convivència, aquest esperit de protecció, aquest esperit d'ajuda sempre a les persones que ho necessiten. Familia que acompañáis a vuestros hijos y nos recibís tanta ilusión y alegría. Amb aquesta clau podrem obrir totes les portes de les nostres arrodonides. Ja tenim les cartes que ens heu fet arribar a partir de la pagesa Elvira. Ara ens podeu donar les cartes que ens falten al celler de l'Ajuntament.